Corre, Ferrari. Eso que, el paisano que se dedicaba a Wagner inmerso, que se dedicaba a México. A ver, yo te pregunto. Bueno, no sé, podría ser. ¿Este otro tema? ¿Este aquí de arriba? Sí, sí. Es interesante que pasó con toda la historia. Pascal, però és per a la meva. Uau, no ens anava. Bueno, això no ho sé. Per què no fa ben bé subir jo amb tu? Però no sé el punt tímido. És a dir, ho entenc que la barrera lingüística és important. Quite a plan. You're awesome.